L'Associació Empresarial Alzira ha organitzat, conjuntament amb la Diputació de València i CEP València, un desdejuni empresarial al restaurant La Casa Blava per a obtindre informació valuosa sobre finançament d'inversions. Durant aquesta ponència, Joaquín Giovanni, un expert en el camp, ha donat informació crucial sobre les línies de finançament que es beneficien de subvencions de fons Next Generation, segons ha explicat Raúl Tudela, president de l'Associació Empresarial Alzira. Va comptar amb la presència d'Afin SGR, que és l'entitat que dona finançament, que facilita el finançament de les empreses, avalat i en unes condicions molt particulars. Conforme estaven comentant-me, s'ha de complir uns requisits específics, però la veritat és que és un finançament, crec que molt bo per als empresaris, i volem que tot l'empresariat de la comarca i sobretot de l'associació empresarial conega com s'està manejant actualment. Van a dir les directrius específiques del finançament, de com se dona aquest finançament, com se pot arribar a ell, quines són les condicions mínimes per a poder accedir a aquest tipus de fons i així poder facilitar als empresaris aquest contacte i d'ací que hi ha el contacte directe en Afin SGR. A la inauguració ha assistit i participat també el vicepresident de CEP Valencia, Javier Cabedo. Desde CEP Valencia estamos intentando llegar a todas las comarcas. Esta vez toca hacer esta jornada aquí en Alzira, que además estoy viendo que va a tener un éxito importante. Es importante para nosotros acercarnos a todas las comarcas, es importante llevar temáticas de rabiosa actualidad que puedan afectar a las empresas. En este caso, hoy vamos a tratar la temática de la financiación. Las empresas están sufriendo problemas de financiación, problemas de liquidez, y bueno, pues yo creo que una de nuestras misiones evidentemente es acercar a los empresarios las temáticas que les pueden ayudar, y en este caso el tema de la financiación. En 15 días es la segunda actividad que realizamos en Alzira, pero como sabéis, pues desde CEP Valencia estamos intentando vertebrar, estamos intentando llegar a todas las comarcas. Hoy ha tocado Alzira, pero rara es la semana que no nos movemos y vamos a alguna otra comarca. Vertebrar la provincia de Valencia es una de las misiones de CEP Valencia en este caso. A més, han assistit en representació municipal el regidor d'Hisenda i Urbanisme, Andrés Gomis, el regidor de Cultura i Modernització, Israel Pérez, la regidora de Joventut i Benestar Animal, Lara Ferrer, els regidors Miguel Vidal i Ricardo Belda i la regidora de Promoció Econòmica i Seguretat, Gemma Alós. Nosaltres sabeu que des d'IDEA donem un assessorament integral als empresaris, als emprenedors sobretot fem un treball molt important, fem un seguiment des del principi, des que una persona té una idea fins a que la materialitza muntant el seu propi negoci. És fonamental la col·laboració amb l'associació empresarial perquè al final l'objectiu és comú, que és fer més fort aquest teixit associatiu, empresarial i comercial d'Alzira, així que no podem fer altra cosa que posar-nos a la seva disposició, evidentment. Ara tenim en marxa la Fira Comercial, que serà a finals d'octubre, ja la gent que vulgui participar es pot inscriure per a demanar el seu lloc en aquesta fira. Evidentment estem preparant activitats complementàries per a que aquest cap de setmana siga un cap de setmana enfocat al negoci, al comerç, a les tapes i a l'automòbil, com sempre, i això esperem que siga un èxit com en edicions anteriors i en això estem a la mateixa. L'alcalde d'Alzira, Alfons Domínguez, ha sigut un dels encarregats d'obrir la jornada. Molt bon dia a tots i a totes. Fa unes setmanes m'he convidat a assistir a un altre acte de la vostra Junta, la Junta Directiva de la CEP de València, i ens emplaçarem a trobar-nos avui precisament en aquesta jornada informativa i formativa, i així estem, en una representació prou important de la corporació a la que represente. Agraeix la invitació de la presidenta i, evidentment, en el seu nom a Javier, perquè vicepresident també de l'associació empresarial i president de l'associació empresarial d'Alzira, Raúl Tudela, perquè en més d'un mes, i se nota i tenim constància de que tenim aquesta bona relació, so que ja m'heu convidat 2 vegades i més que siguen perquè la sinergia públic-privada ha de ser molt fluida, contínua i continuada en el temps per a que el bé comú de la societat alzirenya vagi endavant i molt millor, com ja ha comentat també abans el vicepresident. Després de la presentació vull felicitar la Diputació de València i la CEP de València per l'organització d'aquesta jornada i als col·laboradors de la mateixa, l'Associació Empresarial d'Alzira, Caixa Popular i Afin SGR fonamentalment, per apropar als vostres associats l'assessorament d'una entitat amb tanta experiència sobre la millora del finançament de les inversions i de clarificar la importància d'accedir precisament a aquestes inversions a través dels Next Generation i altres fons europeus. Creiem que és importantíssim aquesta financiació, com ha dit també el vostre vicepresident, perquè els fons europeus són molt importants fonamentalment per 2 qüestions, perquè representen una oportunitat de negoci
per a les persones autònomes, xicotets i mitjanes empreses i perquè podem tindre la capacitat de millorar de manera directa o indirecta les condicions de vida del dia a dia de les nostres persones, dels nostres ciutadans alcirenys i alcirenyes. Fonamentalment en aspectes com la sostenibilitat i la inclusivitat i la igualtat que ha fet patent el vicepresident. Moltes gràcies i que tingueu una jornada molt profitosa.